Cocktail Time som una empresa que ens dediquem a l'organització i muntatge de barres lliures per a esdeveniments. La diferència que oferim, primer de tot, és que som un equip que tots som professionals, vull dir, tots els que treballen amb nosaltres són barmans, i entre nosaltres hi ha molt bon ambient, vull dir, entrem frescos, però jo crec que com que ens agrada tant la nostra feina, ens divertim amb els convidats, i això, vulguis o no, la gent ho nota i es contagia. Tenim diferents tipus de barres per tot tipus de públic, des de la barra hipster, que seria una barra bàsica amb diferents tipus de ginebres premium, i llavors anem pujant fins a la barra premium, que oferim tot tipus de combinats ultra premium, més els còctels d'autor. Els còctels d'autor, com molts de vosaltres coneixereu, són els que fem servir tot tipus de fums, gels secs, nitrogen líquid, i dona una mica d'espectacle, no? Sobretot fem servir producte fresc, molt elaborat, i cada còctel està equilibrat tant amb aroma, amb color, amb gust i amb espectacle, no? Aquest servei jo crec que l'han de triar perquè han de donar importància a la festa, no? Llavors, nosaltres donem un efecte visual que les altres empreses no donen, no? Llavors, doncs, hem d'anar acord amb el DJ, acord amb la festa, acord amb l'atrezzo i acord amb tot per donar un efecte com si fos un bar de veritat, no? I tot el conjunt és el que crea Cocktail Time, no? Cocktail Time, una mescla de còctels ben elaborats, amb una dosi d'espectacle i bon ambient, oferint un espectacle visual guapíssim.